bàsicament, pues, jo sóc un neuròleg posat a gestor de la recerca. Quan un té un grup de recerca, pues, de seguida t'adones que això és una petita empresa. Ara bé, estem acostumats, a dintre de l'àmbit hospitalari, pues, a parlar de recerca en el sentit de generar coneixement, i generar coneixement biomèdic. I en aquest sentit, jo crec que el sistema sanitari a l'Estat en general, pues, és molt competitiu. Estem en una situació, pues, bastant bona en quant a producció de documentació científica. Una cosa és quants documents generes, i altra, el que ara és important és el que se'n diu el factor d'impacte normalitzat, és a dir, del que tu produeixes, quantes vegades et citen. És a dir, el que tu estàs produint és important, té un impacte, no? Això forma part de l'impacte del factor. Això ho sabem fer. Jo crec que no cal que expliquem, hi ha grups de recerca dintre dels hospitals. No és tampoc fàcil manegar els grups de recerca i convèncer els gestors, sobretot els gestors assistencials, de que la recerca dintre dels hospitals és important. I jo crec que hi ha un canvi de paradigma a dintre o nous enfocaments de la investigació sanitària, en el sentit de que comencem a parlar, o hauríem de començar a parlar, d'investigar amb dispositius mèdics, amb prevenció d'errors mèdics i millora de la seguretat, amb tecnologies de la informació. Hi ha un canvi també en el sentit de que ara ja, a pesar de que el malalt s'ha desplaçat i és el centre d'atenció, quan abans no era precisament el malalt, però ara ja no és tant el malalt i la malaltia, sinó que també entren conceptes com el benestar, la salut. Ja no parlem només de patologies, i doncs comença a haver la possibilitat d'innovar amb el que se'n diu prevenció, diagnòstic precoç, hàbits i estratègies, i també amb iniciatives socials. Espanya genera el 3% del coneixement mundial. Això no està malament en quant a producció de documents, però només el 0,4% de les patents. I clar, el coneixement genera coneixement, però no genera directament retorn, en el sentit de que estem acostumats a viure d'un únic proveïdor, que és el que et compra, i com a organitzacions, per diferents limitacions, no actuem buscant mercat. Per tant, és necessari començar a pensar com es pot revertir aquesta situació, o almenys generar un canvi d'actitud, i fer entendre a la gent que fer recerca és precisament el motor, sobretot amb els grans hospitals i amb els hospitals universitaris, que millora la qualitat assistencial, doncs ens ha costat a molts mitjans i encara ens costa. I el segon és dir, bueno, és que a part de fer recerca, hauríem de fer innovació. Innovació què és, finalment? Doncs no és ni més ni menys que entendre que la tecnologia, els processos, coses tan simples com la comunicació a dintre dels hospitals i amb els malalts, es pot canviar. Es pot canviar en un sentit de que et surti més barat, sigui més eficaç, i sobretot que algú te la pugui comprar. Un factor clau perquè la innovació a dintre d'un hospital pugui florir és que hi hagi un recolzament de l'organització. La innovació requereix sobretot un talent organitzatiu per donar prioritat al projecte, no tant als protagonistes, no és tant si tu publiques i qui és l'autor principal. Innovació no és necessàriament fer artilugis, devices. La innovació en processos és molt important. És molt important entendre que la innovació, i aquest ja és un concepte relativament clàssic del Chesbrook, ha de ser oberta per poder tenir més possibilitats de tenir èxit. No tens que tenir por de fer aliances amb gent que no és de la teva empresa.
ni del teu grup ni de la teva organització, sinó que precisament el que s'ha de buscar són les sinergies i identificar què és el que convé a gent que està fora d'aquest sistema i que potser no té un focus principal en un determinat negoci, però un focus marginal del seu negoci coincideix amb el teu. Un altre concepte important quan parlem d'innovació és al revés, moltes vegades, del paradigma més científic i més de recerca en malalties i en generar coneixement. És a dir, que s'ha de buscar primer el problema i després la solució al problema. La innovació va bé si és que les aplicacions biomèdiques de la tecnologia venen d'alguna manera propulsades per les necessitats més concretes. Els clínics tenen les idees i identifiquen els problemes i els tecnòlegs poden donar una solució. I una altra gent molt important són els malalts. Els malalts identifiquen problemes. Un concepte fonamental és que aquesta solució que estem buscant té que tenir un mercat. Què vol dir això? Té que tenir un comprador. Promoure la recerca, la innovació, tens que tenir recursos, i aquests recursos són un bé comú. Pues bé, hem implementat una política de plataformes, no de donar ajudes directes als grups. I una ha sigut la d'innovació. Vam crear una secció de transferència i innovació amb l'objectiu de fomentar a dintre de l'hospital la cultura innovadora, emprenedora i la transferència de coneixement. I això és una cosa important, no a les revistes, sinó al món empresarial. És a dir, és l'empresa qui és l'interlocutor d'aquestes accions. Se'ns va acudir que seria important fer una ecologia a dintre del propi hospital. Pues nosaltres vam dir, escolta'm, a dintre dels hospitals no existeix, que nosaltres coneguem, una estructura que convoqui els diferents actors i què tal si els posem a tots junts. I vam aplicar amb un projecte, amb un plan Avanza, i vam dir, volem fer una mena de living lab a dintre de l'hospital. Per acabar, la situació general no és tan bona. La situació general és que les universitats i els instituts d'investigació no tenen programes suficientment orientats al mercat. Els instituts en general no col·laboren amb les indústries per obtenir suficient informació sobre els problemes o els processos de mercat. I la indústria també té una certa reticència. En general, els instituts estan més involucrats en activitats de transferència d'habilitats i de tecnologies que en resolució de problemes industrials, per al qual els instituts de recerca, d'alguna manera, hem d'assumir el paper de portar la bona nova i dir, la innovació, el mercat, això genera estalvis, això és bo per la salut del ciutadà. Els agrada més fer màsters i fer cursos de doctorats que implicar-se directament amb la creació d'empreses o facilitar que el seu personal pugui associar-se amb les empreses. És que jo sóc optimista, jo crec que hi ha solucions, hem començat un camí nou i es requereixen models de col·laboració plenament integrats. És a dir, s'ha de dialogar més amb la indústria, s'ha de dialogar més amb la gent que pot crear empresa. S'han acabat les subvencions i els temps d'alegria. Hem d'actuar buscant sosteniment i això vindrà de la mà de la innovació. Per tant, a l'hospital s'ha d'innovar i això és una tasca de tots. No? I nosaltres l'hem posat a dintre del nostre pla estratègic com a un dels elements primordials. Si tindrem èxit o no, pues això bàsicament el dirà, ho dirà el mercat, i la capacitat que puguem tenir, una, de consolidar aquest model i dos, de fer que sigui autosostenible, generar retorn i demostrar dintre de l'organització si és que som capaços d'identificar sobretot
processos que estalvin també diners amb aquest temps de crisi, de que innovar és la gran oportunitat que tenen ara els hospitals. Gràcies.